L'any passat, arran de la pandèmia, el campus de bàsquet de Setmana Santa no es va poder fer. Aquest any sí, però amb totes les mesures de seguretat. El nom del campus, emotiu, Anna Casabella. La Peque era una de les organitzadores, juntament amb Pau Esponellà, d'aquests campus després de la marxa d'Albert Clopés. Pau Esponellà, coordinador del campus. Per fi hem pogut arrencar el campus Anna Casabella i bueno, ja tenim en marxa 3 dies de bàsquet intensos per tota la mainada i sembla que de moment la gent respon i per tant esperem que sigui un èxit. A partir d'aquest any, tant el campus de Setmana Santa com el d'estiu, amb el nom que porten, agafen una altra dimensió i evidentment són molt més importants i els hi tenim un carinyo bastant més especial a partir d'ara. Enguany hi ha una quarantena de participants d'edats ben diferents. Tenim una quarantena d'inscrits, però bueno, no poden ser-hi tots perquè hem tingut algun jugador o jugadora que s'ha hagut d'aïllar a última hora, que no han pogut venir, que és una pena, però una quarantena de participants. Al matí, tècnica individual. A la tarda, més competició. També premis i sortejos. La idea que tenim és al matí fem entrenaments de tècnica individual per potenciar una miqueta el nivell de cadascú i llavors a la tarda sí que ja ens centrarem més en competicions individuals, de tir, d'1 contra 1 i aquestes cosetes i tenim preparats premis i sortejos a la tarda de samarretes signades per jugadores professionals i altres sorpreses que tenim a punt. El campus de bàsquet s'allargarà fins aquest dimecres a la tarda.